Hola, sóc la Sílvia, sóc infermera de la unitat neonatal d'aquí de l'Arnau de Vilanova i bueno, primer donar-li gràcies al Ramon, que m'ha ajudat molt amb la presentació. I bueno, us explicaré una miqueta l'abordatge del nen prematur, potser nou paradigma tampoc, perquè ja fa anys que, doncs, que tot va una mica cap aquí, però bueno, sí que són coses que hem d'anar mantenint i que hem d'aportar coses noves també. Bueno, em va costar una mica plantejar-me com arrencava la presentació perquè entrar només amb un nen prematur era com dificultós i vaig voler posar una miqueta la comparativa d'un nen a terme i d'un nen prematuret, no? Per això veureu ara unes diapositives que potser us cridaran una mica l'atenció. Tenim una mare, que és una gestant, està de 39 setmanes i el seu nadó intraúter doncs, capta uns sentiments, no? Està desenvolupant els seus ulls dintre la foscor, es belluga tranquil, escolta el batec de la mare, escolta la seva veu, sent també les seves emocions, nota com la mare l'acarona, no? Com m'acarona la panxa, distingeix el dia i la nit i la llum li arriba a través de la paret uterina, no? Li arriba la llum molt atenuada. Olora també i tasta el líquid amniòtic, té una temperatura constant i té uns límits naturals, no? No sent dolor i està contingut i tranquil. Un cop ha nascut, el lloc on pot estar més tranquil i més confortable és, doncs, al pit de la mare, no? Perquè nota també aquesta temperatura constant que tenia intraúter, reconeix el dia i la nit per la diferència de la llum, olora i tasta la llet de la mare, escolta la seva veu, nota calma, escolta també el batec del seu cor, el bebè es belluga tranquil, nota les mans de la mare com l'acaronen, percep també les seves emocions, estableix un contacte visual amb la seva mare i està en un lloc segur, pot dormir tranquil·let i si li fan dolor, doncs també el nota, no? Què els hi passa als pares quan tenen un bebè, encara que sigui a terme i esperat? Doncs hi ha uns canvis a nivell individual, uns canvis a nivell de parella i uns canvis a nivell social. A nivell individual, doncs, hi ha un canvi de rol, no? De responsabilitats i de funcions, perquè canvien també les expectatives. A nivell de parella, doncs, s'incorpora un nou membre que no coneixem. Hi ha menys temps de dedicació mútua i fins i tot pot generar-se una mica de sentiment de sentir-se desplaçat. I a nivell social, doncs, també una repercussió. Hi ha un canvi en les relacions socials i els horaris també es modifiquen una mica, no? Quan no tens nens, doncs, pots fer una mica el que vols i els horaris els adaptes al que tu vols. I doncs, quan hi ha un nadó, doncs, canvia, no? Tot i així, és una nena que s'ha desenvolupat en l'entorn òptim i que el seu desenvolupament cerebral també s'ha fet en l'entorn on tocava i, per tant, neix i està bé, no? I és la Blau. Però què passa? Tenim una altra mare que està gestant i està de 28 setmanes. La Bruna, que és qui hi ha de 28 setmanes, doncs què li passa? Està igual que la Blau, no? Està en un entorn segur i en l'entorn òptim pel seu desenvolupament. Però decideix néixer. I un cop ha nascut, què passa? Passa de l'entorn que era el seu entorn òptim per desenvolupar-se a un entorn totalment diferent, on no pot escoltar la veu de la seva mare, on no està continguda com estava, on deixa d'escoltar el batec del cor de la mare, l'alimenten a través d'una sonda, sent alarmes de monitors, la toquen veus estranyes, sent olors d'antisèptics, de plàstics, nota canvis de temperatura i corrents d'aire quan obrim i tanquem incubadores, pot sentir també el cop dels portassos de les incubadores, encara que es vigili, sent el dolor de les punxades, nota que algú la belluga i escolta sons i veus molt estranyes i fortes. Si aconsegueix sortir amb la seva mare a fer cangur, què passa? Que reconeix dia i nit, per la diferència de la llum, pot olorar i tastar la seva llet, escoltar la seva veu, estar més calmada, escoltar els batecs del seu cor, notar com les mans l'acaronen de la mare, es belluga més tranquil·leta, percep també les emocions de la mare, pot dormir tranquil·leta perquè el seu cervell necessita descans, està en un entorn tranquil i segur i nota també la temperatura constant del cos de la mare. Als seus pares també els hi genera un sentiment tenir un fill prematur. I què els hi passa, no? Què senten quan tenen un prematur? Doncs una impotència,
buscant constantment quina és la causa perquè el nadó ha nascut abans de temps. Han de reorganitzar-se, ells i la família. Estan en una situació que possiblement no s'havien ni plantejat. És una situació de desconcert i hi ha una ruptura d'aquelles il·lusions i aquelles expectatives que s'havien proposat. Què els hi passa, doncs, als pares? Que tenen una situació desprevinguda, a la que s'hi suma que hi ha molts canvis en poc temps i a les que han d'adaptar-se i ho han d'acceptar. I jo, com a nen prematur, què faig? Doncs intento protestar, no? Quan més fort i assertiu és un bebè, no? Més capacitat té de protestar. En canvi, els nens prematurs, doncs, a vegades no són prou forts per fer una protesta. I com ho fan? Doncs accelerant el seu batec cardíac, respirant més de pressa, estenent braços, mans i cames i fent uns moviments de recargolament. Hi ha moments que quan no pot protestar perquè està cansat, què fa? Conservar l'energia per sobreviure. I la seva actitud és quedar-se immòbil, enlentir el batec cardíac, passar a fer una respiració lenta i irregular i alguna pausa i el seu cos es torna flàcid. Però tot i així, sabent que passarà tot això, doncs he decidit néixer, no? I, clar, això, sóc la Bruna, què em passarà ara fins que em faré gran? Doncs neixo i tinc present que la Blau, com hem dit abans, havia nascut on, amb el temps que el seu cervell havia crescut el que tocava i havia fet els replegaments que tocaven, no? Totes les circumval·lacions del seu desenvolupament. Què passa? Que aquí el cervell no s'ha acabat de desenvolupar i ara s'haurà de desenvolupar en un entorn que no és l'òptim pel seu desenvolupament. Els sistemes sensorials no es desenvolupen de manera aïllada, es desenvolupen doncs, concentradament els uns sistemes amb els altres fins i tot abans de néixer, no? Entre les 7-8 setmanes de gestació i les 18, doncs, es desenvolupa el tacte, entre les 20 i 25 el moviment i la posició, el gust i l'olfacte entre les 12 i les 14 i l'oïda entre les 18 i 36, mentre que la visió va dels 28 setmanes fins als 2 anys. Si mireu, doncs hi ha un grup de setmanes en la que els sentits es van desenvolupant els uns junt amb els altres. Llavors, el cervell és capaç d'integrar tota la informació que li arriba a través dels sentits per potenciar-la al màxim i millorar la percepció i la resposta. Què li passarà? Doncs, si la meva situació ideal era l'ambient intrauterí, de cop em trobo en un ambient on hi ha una sobrecàrrega sensorial tòxica. I resulta que he de desenvolupar el meu cervell envoltada de monitors, d'alarmes, de diversos cuidadors, a lo millor m'intuben, el posicionament em posen com ells volen, de soroll, de llum, m'alimenten a través d'una sonda, portaré segurament una perfusió endovenosa i a sobre tindré algun procediment traumàtic que em tocarà un moment o altre durant el meu ingrés. Això que em generarà doncs, una situació d'estrès. I què és l'estrès? És aquella reacció fisiològica de l'organisme per afrontar una situació que és percebuda com una amenaça, no? Llavors, què passarà? Que el cervell ho detecta com un perill, s'activen uns sistemes de resposta i es torna en una situació d'equilibri a través d'un aprenentatge. Quina resposta tenim a l'estrès? Que s'activarà el sistema hipotàlam, hipofisari suprarrenal, augmentarà el cortisol i les catecolamines i farà que s'activi el sistema nerviós simpàtic. Com poden respondre els nens en aquest estrès? Poden respondre de manera positiva, no? Incrementant la freqüència cardíaca i amb uns discrets nivells de les hormones de l'estrès. Pot ser una resposta tolerable, on la resposta de l'estrès és important, temporal, però que està esmorteïda per una relació d'ajuda. I pot ser una reacció tòxica on l'activació de forma allargada d'aquests sistemes de resposta d'estrès es produiran perquè no hi ha una relació protectora. Si tenim un estrès tòxic, és a dir, un estrès que se suma a llarg plaç, doncs on ens pot afectar? Ens pot afectar a l'aprenentatge, a la conducta i al benestar físic i psíquic. I fins i tot també els canvis epigenètics, que són aquells canvis que activen o inactiven a l'ADN i que estan relacionats doncs, amb factors ambientals o per l'edat i que poden afectar doncs, a properes generacions. Què em pot passar si neixo prematur i he d'ingressar a la unitat? Doncs
Primer, em desapareixeran els estímuls normals que necessito per desenvolupar-me. Després, tindré un distrés que me'l provocarà aquest excés d'estímuls. I, a més, els meus pares tindran un canvi brusc de totes les expectatives que tenien establertes. Els canvis que apareixeran secundaris a que desapareixen els estímuls normals i que hi ha un distrés provocat per l'excés d'estímul, farà que hi hagin canvis en el desenvolupament del sistema nerviós central del recent nascut. Si a això li sumem les dificultats de la criança que suposarà el ben nascut preterme perquè els pares els hi trenquen les expectatives i estan espantats, pot deixar unes seqüeles, com a nivell visual, a nivell de transfer de conducta, d'aprenentatge, generar hiperactivitat i també repercussions familiars i trastorns motors fins. Totes les experiències sensorials tenen un impacte en l'activitat neuronal i en el desenvolupament de les estructures cerebrals. Quan més grans i més fortes i inesperades són aquestes experiències viscudes, en el moment de màxima vulnerabilitat, doncs més conseqüències portaran. Com em podeu ajudar? Doncs l'ajuda és procurar cures adaptades a les necessitats del recent nascut, reduir l'estrès i el dolor i evitar la separació i promoure la participació dels pares en les cures per afavorir al màxim possible el vincle. Què farem? Sobretot tenir present que s'ha de disminuir l'estrès ambiental i els estímuls dolorosos i potenciar al màxim les conductes organitzades i el confort general. Per això parlem de les cures centrades en el desenvolupament i en la família. Les cures centrades en el desenvolupament es justifica perquè si els nens, els estímuls que reben, no, els nens prematurs modifiquen la seva estructura cerebral i els sentits maduren amb una cronologia específica. Els nens prematurs tenen més problemes que els nens nascuts a terme. Llavors, el tractament del dolor en el nen prematur és una necessitat i és un dret essencial. Els professionals que treballen en les cures centrades en el desenvolupament estan més satisfets de poder participar d'aquesta manera en les cures i que són intervencions senzilles i de baix cost que ens serviran per protegir el cervell d'aquests nens prematurs mentre estan ingressats. Quins són els punts més importants? El més important és la família, perquè és essencial pel desenvolupament humà. L'estrès i el dolor són perjudicials pel nounat. El desenvolupament del cervell fetal depèn també de l'ambient i que els professionals estem vivint un moment de canvi. També ens hem d'anar adaptant perquè abordem coses que abans eren impensables, no? I també doncs, bueno, hem d'anar aprenent i estar formats i canviar una mica les idees que teníem. Per tant, són aquelles cures que tenen per objectiu afavorir el desenvolupament neurosensorial i emocional dels recent nascuts. I les abarquem en tres grans nivells, el microambient, el macroambient i la família. Dintre del microambient hem de procurar, quan el nen està a la incubadora, doncs donar-li humitat, escalfor i calidesa, no? Que és el que fem quan posem humitat i temperatura. Facilitar-li també sensacions tàctils agradables, posicionar-lo el més confortable possible, afavorir el vincle, controlar el dolor, potenciar al màxim el contacte pell amb pell i el mètode cangur, quan abans millor i quantes més hores millor, i també l'alletament matern. A nivell del macroambient, controlar les llums i control del soroll, sobretot de les alarmes de monitors. Hi ha molt equipament amb una unitat neonatal que pita, una bomba, un respirador, i si podem baixar doncs, una miqueta la intensitat del timbre d'aquests aparells, doncs, també s'agraeix. I a la família que necessita? Doncs són el pilar fonamental de les cures centrades en el desenvolupament i són la principal constant de la vida del nen. És essencial perquè es pugui desenvolupar com a ésser humà. El vincle és l'experiència humana complexa i requereix d'un contacte físic i d'una interacció i que la cura de la família es pot iniciar fins i tot abans de que neixi el bebè. Cal integrar els pares en les cures sense deixar de banda i recordant sempre que es troben en una situació inesperada, que els hem d'acollir al servei i que hem de procurar amb les mesures que tenim i el més bé que puguem esmorteir l'impacte ambiental d'aquest procés. Els hem de fer sentir ben rebuts i que són necessaris per cuidar el seu nadó.
han de sentir-se inclosos com a cuidadors i considerar-los com un element únic pel seu fill. Quines recomanacions generals fa les cures centrades al desenvolupament? Doncs que hi hagi una parla fluida i relaxada, facilitar sobretot el son dels nens, instal·lar medidors de son i control del soroll també dintre les incubadores. Ara aquestes incubadores modernes ja porten uns mesuradors de llum i so i a la pantalla podem veure doncs, si hi ha hagut intensitat de soroll o intensitat de llum. Disminuir les alarmes de monitors i telèfons, parlar en veu baixa i sí que està comprovat que si la intensitat de la llum ambiental és més baixeta, doncs acompanya a que parlem tots una miqueta més fluix. Quin és el principal avantatge de treballar amb les cures centrades en el desenvolupament? Primer de tot, que no necessita massa inversió econòmica. Es necessita també una formació del personal. S'ha de canviar l'actitud i la cultura de les unitats neonatals. La majoria de les unitats neonatals incorporen a la seva pràctica habitual les cures centrades en el desenvolupament, però tot i així hi ha una variabilitat en aquestes cures depenent del centre. Llavors això va crear la necessitat de que s'haguessin de fer uns estàndards europeus d'atenció a la salut al recent nascut. Llavors aquests estàndards serveixen per unificar criteris en les cures dels recent nascuts i van ser aprovats per alguns europarlamentaris l'any 2018 i li van donar suport. Llavors, es parlen de 11 àrees de treball i en aquestes 11 àrees de treball generen al voltant d'uns 96 estàndards. Aquests grups de treball estan formats per experts i dintre d'aquests grups d'experts, que hi ha neonatòlegs, hi ha infermeres, hi ha psicòlegs, etc., hi ha també els pares, perquè tinguem present la importància que té la presència dels pares. Aquí, si cliqueu directament a l'enllaç, en el llibret us envia directament als estàndards europeus i el podeu llegir sense cap problema i a la pàgina web també. Aquí són els 11 estàndards de les àrees que treballa i dintre de cada estàndard hi ha els estàndards a treballar. I això és una mica el genèric, doncs, que el que s'encarrega és d'establir marcs nacionals per a estratègies que minimitzen riscos abans, durant i després del naixement, definir indicadors de salut i desenvolupament a llarg plaç i crear eines de qualitat i recolzar la investigació en l'àmbit de la salut maternal i del recent nascut per crear doncs, guies de pràctica clínica i protocols. També la SEN té penjada a la seva pàgina i està molt bé que ho recordem doncs, que hi ha el decàleg del nen prematur i que el que vol és, bueno, aquests 10 punts, no? Fomentar doncs, que si una mare té una amenaça de part prematur pugui anar a un centre especialitzat, que el personal que atendrà aquest nen sigui especialitzat per poder garantir un nivell de cures, no? Que el personal que hi treballa estigui doncs, format, tingui atenció continuada i estigui al dia, no? Que afavorir el vincle, la participació de la família, que hi hagi recolzament psicològic, que es promocioni també l'alletament matern, hi hagi també seguretat en l'administració de medicació, implementar doncs, també un programa de seguiment del nounat prematur, investigació pre- i postnatal, no? Amb evidència científica, i desenvolupar eines de treball en xarxa, no? Medicina predictiva i de precisió. Per tant, si les cures centrades en el desenvolupament són aquelles intervencions mèdiques i infermeria que van dirigides a disminuir l'estrès del nen per afavorir el seu desenvolupament neurològic, emocional i per facilitar la integració dels membres de la família, hem de tenir en compte que aquestes intervencions es poden integrar a la unitat neonatal, però de forma individualitzada. És a dir, entenent el comportament d'aquest nen a través d'una observació. I això és el NIDCAP. El NIDCAP és un programa de seguiment individualitzat en el desenvolupament d'un recent nascut i el que fa és aprendre a cuidar el nen d'una manera individualitzada, observant-lo. Contempla a cada nen com un individu únic i valora les competències que té aquest nen i
i les competències i el seu propi dintell davant del dolor, de l'estrès, i ens ensenya també si està desorganitzat. La doctora Alts és la pionera en aquest mètode i va ser una revolució en la teràpia intensiva neonatal. Va crear la teoria sinactiva i va permetre que poguéssim observar la conducta dels nens, i aquesta teoria parla de 5 sistemes, no? El sistema autonòmic, el sistema motor, els estats de consciència, l'atenció i la interacció i l'autoregulació. El sistema autonòmic el que fa és valorar el color de la pell, la freqüència cardíaca, el patró respiratori. El sistema motor valora el to muscular, el moviment, l'activitat i la posició del nadó. El estat de consciència categoritza el nivell del sistema nerviós central en quant a vigília, son, despertar o plor. L'atenció i interacció és la capacitat que té el nen per interactuar amb el medi, i l'autoregulació el que valora són els esforços que fa el nen per aconseguir el balanç amb aquests subsistemes. Del sistema autonòmic, quins signes ens indicarien estabilitat o organització? Doncs que el nen estigui rosat, que tingui el batec cardíac estable, una respiració regular i un trànsit i digestió regular. Ens indicarien desorganització, que estigui pàl·lid, cianòtic, que tingui un batec irregular, polipneic, singlots, vòmits. A nivell motor, doncs, si el nen està flexionat amb les mans juntetes, buscant suport, s'acosta les mans a la boca, doncs el tindrem contingut i fa moviments suaus. Ens indicarà que està organitzat. Mentre que si el tenim extès, amb moviments abruptes, que s'arqueja, que extén els dits de les mans i dels peus, doncs farà que no... Són signes de desorganització. A nivell d'estats de consciència, un nen que té un son estable, ben definit, que descansa, que és capaç de plorar fort, que es mou suaument des del son a l'alerta tranquil·la, això ens indicarà una organització. Mentre que un son difús, que passi de ràpid de despert a adormit, o mig adormit, que miri com una mirada perduda o que tingui un plor dèbil, ens indicarà que està desorganitzat. I amb l'atenció i interacció, doncs aquell nen que somriu, que és capaç d'estar amb una alerta tranquil·la, de tenir la cara doncs relaxadeta però mirant, estarà organitzat, mentre que el que està hiperalerta, apàtic, que protesta, aquest nen doncs estarà desorganitzat. Què passarà amb la regulació? Mirarem a l'esforç, és a dir, què tracta el nen d'aconseguir, les estratègies, és a dir, què fa el nen per aconseguir els objectius, i el resultat és, mirarem si ha aconseguit el que vol, quin cost li ha suposat i quanta ajuda ha necessitat del cuidador. Tenim present que a tots aquells comportaments en el que el nen està estable, el cuidador els ha de potenciar, els hem de recolzar. Quins beneficis té el NIDCAP? Doncs facilitar les cures terapèutiques òptimes per prevenir que el cervell sigui danyat per una estimulació inadequada. Ajudarà a conservar energia per al creixement i reduint les activitats energètiques. Que les experiències diàries l'ajudin en el seu normal desenvolupament, i reduir les interrupcions de son, perquè el son és essencial pel desenvolupament cerebral. Els nens han de dormir quantes més hores millor. Per tant, és important que quan haguem d'interaccionar amb ells, que ho hem de fer, procurem doncs agrupar al màxim totes aquelles intervencions que hem de fer. I com registrarem les observacions de la conducta? Doncs, bueno, aquest és el full on es fa el registre d'observació, i la conducta es registra uns minuts abans, durant i després de la manipulació. Solen ser uns 10 minutets abans o 8, depèn una miqueta. Sempre ens hem de sincronitzar amb els cuidadors i dir-los que farem l'observació d'aquest nadó. Llavors, els hi diem al voltant de 10 minuts, a vegades són 6, però hem d'observar-lo abans que el toquin per saber una miqueta en quin estat està. Llavors, a mesura que anem observant, cada columna són 2 minuts, i si veieu, per exemple, aquí en el primer full hi ha una ratlla més gruixuda amb el llapis, que aquesta aquí m'indicaria doncs que la infermera ha intervingut, no? Aquí l'ha començat a manipular. Jo continuo registrant, o qui registri, continua registrant l'activitat, els canvis que veus en els camps. És ni més ni menys registrar el que us he explicat de la teoria sinactiva, tots els subsistemes.
fins que, quan ha acabat la intervenció, marques també fi d'intervenció i t'esperes uns 6 o 10 minutets fins que es queda adormit. Si no es queda adormit i està molt desorganitzat, doncs deixes d'observar i contens el nadó. De manera que, quan has acabat d'observar amb un nen, si sumes abans, durant i després, doncs una observació del nadó, doncs aquesta, per exemple, són uns 46 minuts, no? I quan passem visita o com infermeres li fem la higiene o li canviem el bolquer, els observem però no estem tanta estona. Llavors, això ens permet conèixer-los força. I quan aquests nens es fan més grandets, què passa, no? Doncs que s'ha vist que l'alta a l'hospitalització domiciliària doncs normalitza la situació familiar, afavoreix l'alletament matern, afavoreix el desenvolupament del nen preterme i durant aquest temps sí que és veritat que és com si estiguessin ingressats a l'hospital, no? Els hi recomanen doncs no rebre masses visites. Què fa la infermera quan va al domicili? Doncs visita el nadó uns 2 o 3 vegades per setmana fins que el bebè pesa uns 2,3 kg i quan el nen pesa, té aquest pes, doncs ja se cita una visita amb el pediatre aquí a l'hospital i ja li donen l'alta definitiva i llavors ja, o l'alta, i llavors passen a controlar atenció primària, tot i que aquí vinguin a fer també els seus controls. Hi ha uns requisits necessaris per poder accedir al programa de la ODO, que és que tinguin almenys una edat corregida de superior o igual a 33 setmanes, que l'exploració sigui normal, que s'alimentin bé per boca sense dificultat, que guanyin pes i que siguin capaços de regular la seva temperatura. Per què són importants les cures centrades al desenvolupament? Què s'ha vist? Doncs que disminueixen les necessitats de la ventilació mecànica, disminueixen els casos de broncodisplàsia moderada i severa, disminueixen també el temps de nutrició parenteral i dels casos d'enterocolitis, disminueixen també els dies d'ingrés i disminueixen també les despeses hospitalàries. Hi ha una millora en el neurodesenvolupament als 9 mesos, una millora conductual i motor als 5 anys, incrementen la confiança als pares i una milloria en l'evolució familiar. Dues dates importants a recordar amb tot això són el dia 20 de març, que és el Dia Mundial del NICAP, i el dia 17 de novembre, que és el Dia Mundial de la Prematuretat. I una cosa important que ens hem d'endur tots és que les experiències primerenques canvien la funció i l'estructura del cervell, que totes les experiències importen i que nosaltres importem perquè tenim a les nostres mans un cervell que és per tota la vida, no? I ja per endur-nos a casa, doncs una mica el yin-yang del desenvolupament infantil, no? Dolor enfront tranquil·litat, estrès enfront pau, aïllament davant de mètode cangur, inseguretat, doncs potenciar interacció i separat dels pares, doncs la participació dels pares. I jo crec que ens hem d'endur la part verda del yin-yang. I poca cosa més. Ara, en breu, si podem, posarem el vídeo. I gràcies.